Soc advocada mercantilista i treballo en un despatx d'advocats. Recomanaria aquest màster a qualsevol estudiant que tingui inquietud en aquesta branca del dret, ja que considero que actualment hi ha molta demanda d'aquests professionals tant en empreses com en despatxos i el fet de tenir aquesta titulació és un tret diferenciador. Jo mateixa vaig decidir fer aquest màster ja que volia fer un canvi professional i considerava que era necessari tenir més coneixement sobre aquesta matèria. Per la meva pròpia experiència i les meus propis companys, puc dir que aquest màster obre portes. Actualment, la meva feina consisteix en l'assessorament de les diferents empreses que tenim al despatx. Estem fent, per exemple, modificacions d'estatuts, ampliacions de capital, compra-venda d'altres empreses... I el que em dóna seguretat és que totes aquestes coses ja les he vist durant el màster. Ja tinc aquests coneixements, ja m'han explicat de què va i, per tant, no ho veig de nou. Valoro molt el contingut d'aquest màster, ja que no només estem tractant assignatures de dret mercantil pur, sinó que també veiem pinzellades de dret internacional, dret fiscal, dret laboral, que al final també et fan tenir una visió més global del que és un assessorament a una empresa. El que més m'ha agradat d'aquest màster també és que no només és de caràcter teòric, sinó que des del primer dia ja estem fent activitats pràctiques, que al final són situacions reals, que és com estar en un despatx, no? És com l'equivalent.